Avui parlem amb Kelly Saya, un artista que ha fet del català la seva llengua musical i el compromís cultural una part essencial del seu projecte. Nascut a Nigèria, arrelat a Lleida, el Kelly és un exemple de com la música pot ser un pont entre cultures i una eina també de defensa de la llengua. La seva trajectòria demostra que el català és un espai d'acollida, d'expressió i d'identitat compartida. Avui descobrirem la seva història i la seva música i quin és el missatge que vol donar amb la seva música. Moltes gràcies, Kelly, per acompanyar-nos i molt bon dia. Molt bon dia. Començaríem amb aquestes preguntes, aquesta entrevista que fem com un petit tast també per conèixer-te una mica més. Com va començar la teva relació amb la música i en quin moment vas decidir que seria la part central de la teva vida, com ho és ara? Doncs per parlar sobre els inicis de la meva música s'hauria de parlar primer del primer contacte. Que és, el que recordo és que jo tinc 6 anys, estic a l'església a Nigèria cantant, la meva mare és la líder de la coral i jo sabia que algun dia volia fer el que ella feia. I sí que és veritat que no tenia pensat que algun dia em dedicaria professionalment a la música. Amb cantar a l'església per la meva comunitat negra doncs era suficient per mi, o sigui, era doncs, el somni d'un nen de 6 anys. Doncs com comença el primer contacte professional amb la música, o almenys la decisió, on comença el meu somni per la música. Jo crec que va començar al primer batxillerat, al Màrius Torres. Molt bé. Que justament estem al seu gust. Exacte, o sigui, no podria ser més perfecte. Un referent de Lleida i un referent també a nivell educatiu. Exacte, i un referent a nivell d'inici del meu trajecte de la música. Doncs al primer batxillerat vaig formar part d'una coral que vam fer a l'institut i perquè estem preparant per les orles a l'acabar el batxillerat. Doncs recordo que les orles van ser, per mi, una de les millors festes que he estat en la meva vida amateur, no? I recordo com respon tots els alumnats, els professors i els pares. Tothom vam acabar a l'escenari de l'auditori i tu saps que l'auditori és molt gran, l'escenari és enorme. També soc exalumna del Màrius, compartim també passió exacte, el vincle acadèmic. Doncs això, no sé, aquell dia va néixer una cosa en mi, un desig de fer que la meva música vagi més enllà, des de la meva habitació cap al món. O sigui, jo sempre ho he dit així. És allà on neix la primera passió i desig. Lleida, Nigèria, evidentment, és una part molt important de la teva vida, però Lleida jo crec que t'ha marcat amb tot, i ara ens explicaves precisament a nivell educatiu, a nivell professional, a nivell familiar. Lleida com a ciutat i com a entorn cultural és part també de la teva manera d'entendre la teva música? Home, és la part central, diria jo. Seria com diria la sede, no? Jo sempre dic, i últimament ho recalco una mica més, que Nigèria em va donar arrels i Lleida, Catalunya, una veu. I doncs Lleida és el lloc, o sigui, si tothom pensa en Kelly Saya, o sigui, és impossible que no pensin en Lleida. I si tothom pensa en Lleida i com a centre d'art cultural, doncs moltíssima gent també pensa en Kelly. O sigui, és una cosa que va unida, que té un vincle, no? I doncs, no sé, no s'entendria la meva passió per la música sense explicar d'on comença tot, a Lleida. Kelly, com saps, nosaltres el periòdic republicà que promocionem des del grup d'Esquerra Republicana, aquest número el tenim dedicat a la llengua, concretament amb la defensa del català. Per què vas decidir cantar en català? Creus que el català pot ser també una forma de reivindicació cultural i identitària per defensar la llengua? Jo crec que si hi ha moltíssima gent, com jo, que intentem dir que el català és important en el nostre dia a dia, que al final és la nostra llengua, crec que una de les millors maneres de defensar, o sigui, en comptes d'anar dient és que s'ha de parlar en català, canta en català, cuina en català. Saps què vull dir? Sí. Fes esport en català. O sigui, tot el que hagis de fer mentre involucri una càmera, fes una teva llengua que tu estàs defensant. No vol dir que no pots parlar ni en castellà, en anglès, en francès, en el que vulguis. Però, bueno, involucra el català en les coses que fas, i jo ho crec així.
Jo recordo que amb 21 anys, la primera discogràfica amb la qual volíem signar, amb Coers, doncs ens van proposar que, bueno, estaria bé fer algunes cançons en català. Llavors jo estava fent totes les meves cançons en anglès i s'entenia perquè jo tota la vida he escrit en anglès. I era un repte amb 21 anys, ara tinc 33. Era un repte. No ho veia possible. Vaig dubtar, però al final ho vaig intentar. Recordo un dia sencer a la meva parròquia intentant transformar o canviar una cançó d'anglès al català. No em sonava bé, fins que el nostre amic Viso, que bueno, li diem Viso, però el seu nom és Vicent Monfà, ho va intentar i ens va agradar. Sí? I va ser fins al final. Una cançó que a nosaltres Coers ens ha acompanyat tot arreu. O sigui, si tothom coneix Coers avui és gràcies a aquella cançó també. Va funcionar. Reggae en català. Qui ho havia de dir? Sí, totalment. I a més, tu incorpores el català dintre d'aquesta barreja de cultures, no? Aquesta reivindicació de totes Fa que les sigui cultures, encara fa que més, creixi. més forta. Fa que ara, el que a mi me fa il·lusió, Jordina, és vale, quan arribo a Lleida o estic a Girona o estic a Barcelona, depèn del lloc on vaig, sobretot si és un lloc cultural, doncs hi ha un grup de gent que sempre m'acaba parant. Ei, Kelly, que puc fer una foto amb tu? Ei, Kelly, moltes gràcies per lo que fas. Kelly. Fins ara sempre ha sigut gent blanca. Ara el que m'està posant trempat, el que m'està fent molta il·lusió és que joves negres i em parlen directament en català. Tinc col·legues, no amics, col·legues, que sé que entre ells es parlen en castellà, però quan es dirigeixen a mi em parlen en català. I em fa molta gràcia, no? No, parleu-me el que vulgueu. Però clar, vale, te fico un altre exemple. Fa 3 dies, avui som diumenge, fa 3 dies vaig anar a Mataró, vale? Des de Barcelona a Mataró, perquè una noia a Instagram es diu Sayo, no havia coincidit mai amb ella, és una noia molt maca i té un talent increïble, em va obrir fa dies. M'agradaria fer una col·laboració amb tu, m'agrada molt la teva música i tal. Això ho vam parlar en castellà. Sí. Perfecte, vale. Doncs jo estic obert. Si fas una cosa que m'agrada, jo estic obert a col·laborar, no? A participar. Doncs vaig anar a Mataró fa 2 o 3 dies, vaig anar al seu estudi, em va ensenyar el beat amb els productors, tothom parlant en castellà, i arriba l'hora de la veritat, li dic, com us imagineu aquest beat? M'ho expliquen, la melodia, m'ho expliquen tot, i li dic, vale, jo ho donava per fet que l'idioma seria en castellà, perquè ella fa música en castellà. Llavors jo li dic, suposo que és en castellà, no? Diu, no, jo havia pensat que ho féssim en català. Clar. Vas estirar justament que ella fes un canvi de llengua. Exacte, i això és important, perquè tu sembla que no estàs fent res, que només estic cantant en català. No, no és només estic cantant en català. No és només estic produint en català. Estàs intentant inculcar una cosa molt important, cultural, als més petits, als mitjans i als més grans. Un dels temes que més se't recordarà, Kelly, que jo suposo que deu ser dels teus vídeos més reproduïts i més virals de tot, és el Cant dels Segadors, evidentment al Camp Nou. Jo no sé si ets conscient del simbolisme que representa per moltíssima gent, no només amant de l'esport, sinó amant de la llengua, defensora de Catalunya, que va tenir aquell moment, aquell cant que vas aconseguir que tothom cantés amb tu. És curiós perquè jo creia... I que té una representativitat absoluta. Sí, absoluta. Sí, és curiós perquè jo creia sabedora de l'impacte, no? De lo que significa per mi fer això. O sigui, per mi està clar, estic fent una cosa molt important, és un honor, és un orgull, però van passant els dies i ara m'estic donant més compte de lo poderós que va ser. O sigui, fins i tot és com un símbol. Totalment, és un símbol. És un símbol. I fins al dia d'avui m'escriu gent proposant-me coses que ja no és per això, sinó per lo que significa per les cases de les famílies catalanes. I hi ha gent que m'ha enviat vídeos plorant, que en el moment en què vaig començar a cantar, clar, és que vale que tu, quan apareixes a la tele, tothom dona per fet que ets una persona pro, saps el que fas, però fins que no obris la boca,
fins que no compleixes amb la tasca, doncs no es veu lo gran que és. Sincerament, això ha marcat l'inici del meu trajecte com a artista individual, que ja saps que fins Sí, ara tant. estava amb Coers, i, ostres, tant de bo féssim coses així, més coses així. Bueno, ara que parlàvem, m'agradaria conèixer el Kelly del futur. Jo també. Jo també, Jordina. En quins projectes estàs treballant, Kelly? Què ens pots explicar? Fes-nos un petit tast del Kelly que ara que degustarem segurament aquest 2026. Amb un bon somriure a la cara, et dic sent molt privilegiat i amb tot el carinyo, amb molta il·lusió, passió, entusiasme, et dic que estic a punt de llançar el meu primer àlbum en solitari. No ho veia possible, sincerament, perquè jo sempre he sigut persona d'equip, de grup, de banda, de conjunt, i fins ara no m'havia vist mai, ni quan vaig guanyar La Voz, no em veia cantant sol, però crec que hem fet una cosa molt important, que és crear un equip. Encara que ara represento el meu nom, Kelly Azaya, no estic sol. Tinc un equip molt gran darrere meu. Un equip que sap que estic aquí ara mateix. O sigui, saben on estaré després. O sigui, és una passada. Hem agafat tot el que ens va funcionar a Coers, ho hem triplicat. I està sent un somni per mi. I amb l'ajuda de tota aquesta gent, amb l'ajuda dels meus pares, dels meus amics, de gent com tu, he aconseguit escriure un àlbum i el 10 a la nit del març surt aquest àlbum. El presentem a Barcelona el 12, 2 dies després, a la Nau, crec que està a Poblenou, i 2 setmanes després venim a Lleida i farem el millor concert de la meva vida a Lleida, el 27. I tant. Pues aquest Kelly que comença aquest 2026 amb un projecte nou, molt, molt, molt engrescador. Com t'agradaria que se't recordés d'aquí uns anys, tota aquesta trajectòria, no? que expliques que vas començar amb Coers, que ara tens aquests reptes, però allò, si tu et mires a anys vista i volguessis mirar enrere, com t'agradaria que fossis recordat? Mira, si fos en un altre moment, et diria que no tinc resposta per això, que no m'importaria que no me recordessin, perquè no sóc important i mai he volgut ser important. Però si hagués d'escollir per què voldria o com voldria que em recordessin, m'agradaria que em recordessin com un dels molts que vam intentar impactar com a immigrant, no? A una societat com aquesta, la nostra societat catalana, Catalunya, el nostre petit país. M'agradaria ser referent per tota aquella gent, els nascuts aquí o els nouvinguts. M'agradaria ser referent en aquest sentit per ells, perquè veguin que tant la música, la cultura com l'idioma català ens ha de servir com a unió, no? Com a pont, no com a frontera, com a pont. I m'agradaria ser recordat només per això. De lo altre no m'importa massa. Mentre la meva família directa me recorden bé, jo content. Bueno, no sé com et recordaran, però per mi ets una inspiració. Gràcies, i un treballador incansable i una persona que el teu optimisme genera tan bon ambient allà on passes que jo crec que la petjada la deixes a l'ànima. I Gràcies. Això és molt, molt important. I ja acabem. Si ara haguéssim de tornar amb aquell Kelly que feia primer de batxillerat al Màrius, que no sabia si continuaria o no continuaria amb la música i fossis un jove que t'ho estàs plantejant, quin consell li donaries a aquell Kelly que tenia 17 o 18 anys quan estava començant? Crec que ho tinc claríssim. A qualsevol jove que a dia d'avui està que no sap què fer amb la seva vida. Crec que ho tinc claríssim. Fes el que et doni la gana. Fes el que et doni la gana, no escoltis a ningú. Escolta, però fes el que vulguis. Fes el que vulguis i no tingues por. Intenta-ho. Intenta-ho, falla, admet els teus errors, torna a començar, les vegades que faci falta, tinguis a gent important al teu cercle, gent que t'estima, gent que tu estimes, gent que aprecia, gent que admires sobretot, i rema, no et cansis de remar. I quan te canses, segueix remant,
perquè sempre hi haurà la recompensa. Això és l'únic que li diria jo al Kelly de jove. Molt bé. Doncs fins aquí. Moltíssimes gràcies per aquesta entrevista, per aquest tastet de poder-te descobrir, no? I haver-te sincerat i sobretot també per haver donat-nos cap a on anem. Moltes gràcies, Kelly. A vosaltres. Gràcies.